ara sol és un lloc de trobada entre els pares, els infants i els educadors. Un espai familiar és el mateix, el que passa que en aquest cas els pares tenen la possibilitat de participar d'una forma més directa en l'educació dels nens. A l'espai familiar tenim tres grups que són diferents, però en tots ells sempre es demana la presència dels pares o d'un adult. Doncs el que més m'agrada d'aquesta feina és l'aprenentatge que estic fent. Sí que és cert que quan estudies et donen molts coneixements teòrics, però aquí agafes una experiència i un creixement personal molt important, perquè tu vens amb la idea potser de que ensenyaràs coses als nens i finalment són ells els que t'acaben ensenyant moltes coses a tu, als nens i als pares. Cada dia vas aprenent una cosa nova.